Hola, molt bona tarda. Durant aquest matí de dimecres els núvols s'han mantingut poc abundants en general. Un dia més també hem tingut alguns núvols baixos a les comarques de les Terres de l'Ebre. Veiem aquests núvols baixos en aquesta fotografia del Baix Ebre, fotografia que ens feia arribar a la Pili Rius. Els observem al peu de la imatge i també veiem alguns núvols alts i mitjans que afectaven altres indrets del país, en aquest cas des de Olèrdola. Ja indicis d'alguns canvis en la situació meteorològica per a aquestes properes hores. En les imatges del satèl·lit Meteosat, a banda d'aquests núvols, que en general s'han mantingut poc importants, veiem com ja al final del matí comencen a créixer algunes nuvolades i que al llarg de la tarda donaran de sí també a la zona de Catalunya, deixaran alguns ruixats i xàfecs que fins i tot localment podrien ser intensos. Per tant, esperem una tarda amb més moviment meteorològic, amb nuvolades que creixeran a zones de muntanya i amb ruixats i xàfecs que inicialment afectaran el Pirineu i el Prepirineu, també es desplaçaran cap a la zona de la depressió central, arribaran a punts del prelitoral i fins i tot de cara al vespre no es descarta que puguin arribar al sector central del litoral. A l'interior aquestes precipitacions seran més destacades i per aquest motiu el Servei Meteorològic de Catalunya ha emès aquest avís de situació meteorològica de perill. Precipitacions que localment, a banda de ser d'intensitat forta, també aniran acompanyades de tempesta, localment de calamarsa o pedra i també de ratxes fortes i puntualment molt fortes de vent. Una tarda amb temperatures bastant semblants o una mica més altes i ambient entre fluix i moderat de component sud i est al litoral, al prelitoral, comarques del quadrant nord-est i de component sud i oest a l'interior. Demà esperem un dia també amb un matí marcat pel sol, alguns núvols prims i també de nou es podria formar algun núvol baix a l'àrea sud del territori. També al matí amb algun banc de boira local a l'inici del matí amb fondalades de l'interior de la meitat nord del territori. A la tarda tornaran les nuvolades a punts de muntanya, però demà creiem que seran més restringides al Pirineu, al Prepirineu i a l'interior del quadrant nord-est, on també hi podria haver algun ruixat de caràcter local. Precipitacions que també demà a la tarda, tot i ser més aïllades puntualment, podrien ser d'intensitat forta en aquests sectors del territori. De cara als propers dies mantindrem aquest temps insegur a la zona nord del país, tot i que divendres els ruixats podrien afectar altres indrets del territori i amb temperatures que es mantindran altes. Això és tot de moment des del Servei Meteorològic de Catalunya.